un derbi sempre és un derbi. Cara a cara, dos equips, dues aficions i dues històries. Però un objectiu, aconseguir la victòria. Una victòria que va més enllà dels tres punts. I tenim aquesta responsabilitat de cara a la gent, a l'aficionat, perquè sabem que a aquest tipus de partit pues, li donen moltíssima importància, no? Sabemos que la gente valerica está esperando hace muchos años este partido y los jugadores muy motivados, la gente empujando desde el lunes después de la victoria que yo creo que nos merecíamos de hace tiempo. L'Atlètic Balears afronta el partit després de la primera victòria som mal ferit en el derbi davant el Formentera. El Mallorca l'afronta després de la primera derrota de la temporada en el derbi contra la Penya. Però veníem, una cosa molt complicada, que és no haver perdut fins a esta setmana i justament anem a perdre la setmana anterior a este partit, no? Bueno, yo creo que tampoc va a determinar absolutament res. Venimos nosotros a ganar y bueno, es una derrota, yo creo que va a contar poco porque todos estamos esperando este partido y bueno, va a ser diferente, no va a contar eso. 0-0 va acabar el partit de la primera volta som mal ferit. Llavors, amb Armando de la Morena a la banqueta blanquiblava. Per classificació, el Mallorca líder és favorit, però només damunt el paper. Es juga en el seu camp, la primera volta que ha fet té un petit avantatge, però com saben tots, és un derbi i pot passar de tot. I sapiguem l'equip que té el Baleares i l'equip que tenen nosaltres, crec que la cosa està molt igualada. Mallorca, Atlètic Balears, demà en directe a IB3 Televisió.